Bueno, anem a contar ja la història. Havíem quedat que necessitàvem una xiqueta que estava cega, però no sabem quina persona vol adoptar-la. Alguna persona vol fer de xiqueta cega? Perfecte, vinga, tu seràs la xiqueta cega i tu estaràs en un parc, on hi havia arbres i un banc, crec que era. Aleshores anem a muntar l'escenari. La xiqueta cega estarà en terra, jugaràs en terra, tu jugaràs en terra. Alguna persona vol fer d'àvia, de iaia, fer un punt de ganxo? L'àvia estarà així, i estarà fent punt de ganxo, i jo faré, a veure, la profe ens dirà, de tots els animalets que tu coneixes normalment per ahir, no? Jo què sé, des que pots trobar habitualment, quin és el que te dona més repelús? No, bé, animals, és que el gos ja és un animal que està en moltes històries. S'ha de ser un animal que siga asquerós, de veritat. Un porc. Un porc. Hi havia una vegada un porc. No era molt gran, No era molt gran, era un porquet, una cosa com jo, duia bigot, ulleres, i li veien el ric, llavors tu, quina casualitat. I aquell porc un dia va vindre a la biblioteca, va llegir una història que parlava, en fi, una història que coneix tot el món, fins i tot crec que han fet una pel·lícula, que era un gripau i una granota que s'havien convertit en un príncep, perquè vivien en un bassal, havia passat una xiqueta, li havia pegat un beset i ja s'havia convertit en un príncep. I aquell porquet va dir, ui, jo no seré un príncep encantat. I els ho va comentar als amics. I els amics que estaven dins de la porquera van dir que no, home, que no, que els porcs no són prínceps encantats. Això són les granotes i alguna vegada algun gripau castellà sapo. Però un porc, home, tu has vist un porc que sigui un príncep? I ell va dir, doncs jo me pense que sóc un príncep, perquè de vegades ho somie. I tu que somies, doncs que una xiqueta em fa un beset, jo em convertisc en un cavall, no, en un príncep, amb un cavall blanc i tot. Arri cavallo. I els altres amics van dir que no, i jo vull provar. I se'n va anar pel món. I va trobar una xiqueta que li deien Helena. I es va acostar a Helena i li va dir Helena, i Helena apenas va veure el porc. Va dir, arri porc, popa! Com que el porc no era molt gran, perquè era un porc xocotet, va pegar 3 voltes de campanar i va caure així. I va dir, Helena, te n'has passat. Si no m'ha deixat ni parlar. I se va arribar una xiqueta que li deien Natàlia. I quan es va arribar a Natàlia, es va arribar amb precaució. Natàlia. I quan Natàlia va veure el porc, va fer com el Messi, tu. Papa! Porc en l'aire! Total, què va dir el porc? Jo crec que els meus amics tenien raó. Jo crec que els porcs no són prínceps encara. I un poc despagat ja se'n tornava a casa quan va veure una àvia que estava fent punt de ganxo. A veure com l'àvia fa punt de ganxo? Punt de ganxo. Així no farà punt de ganxo. Bueno, a veure què tal ara. A veure, que no està escondiendo un Fórmula 1. Vale, perfecte. I al costat tenia una neteta que estava cegueta. I el porquet va arribar la xiqueta, a poc, això sí, per si de cas, i quan es va arribar, es va adonar que aquella xiqueta no deia ni A, ni E, ni res, i va dir, hola! I la xiqueta va contestar, hola! És que saps què passa? Jo que sóc un porquet i jo crec que sóc un príncep encantat. Jo sé que fas una miqueta de dolor perquè els porquets normalment fem una miqueta de dolor, però si tu em pegares un beset pot ser... La xiqueta li va preguntar, un porc? I què és un porc? A veure, un porc seria
a veure, pues seria com una gallina però sense plomes, en 4 potes, redonet, que té 2 forats així, va. I va dir la xiqueta, i què és una gallina? Una gallina és un animal que té plomes, que té 2 patetes així, i fa roc, I en aquell moment se veu l'àvia que li va preguntar, amb qui estàs parlant, nena? Amb qui estàs parlant, nena? La xiqueta va contestar, No ho sé. la xiqueta, a banda de cegueta, no la tenia. No la tenia, la xiqueta. La xiqueta va contestar, amb un porc. Ai, mare, l'àvia, que va sentir amb un porc. Va deixar el punt de ganxo, es va alçar, i esta vegada no va ser com Messi, no. Va ser com Messi i com Cristiano Ronaldo alhora. Paga i palma! I el porc va caure així, pum, de 4 potes. I quan ja se n'anava, sabeu què va fer aquella xiqueta cegueta? Se'n va anar. No, senyor. Va anar-se. Va fer així. I aquell peix va anar volant. I va caure damunt del cap del porquet. Qui vol que se converteixi en un príncep? Conteu la història i dieu que es va convertir en un príncep, etc. I qui no vol que es converteixi en un príncep? Vosaltres dieu que va fer el porquet que no es va convertir en príncep. I cadascú contarà una història distinta. La conteu sencereta, poseu el vostre nom, la vostra foto, i serà el primer llibre que vosaltres feu. I recordeu-se'n també de les il·lustracions. Allò del porquet volant donaria molt de xoc, no? O allò de l'àvia ventant-li les 2 patades alhora i el porc. Molt bé. Estava contant jo, estava contant no sé què d'un porc i d'un príncep i més. Sí, és que hi havia una vegada, no sé si ho sabeu, hi havia una vegada, gràcies, ja està, sec, very much, ja podeu seure. Que no ves històries, carinyo, com que no sabies? Si s'havia presentat, havia dit jo soc un porquet, o no? Vinga, ja pots seure.